Anem a rebre el convidat d'avui a la ruïna. És l'Albert Om! Albert! Què passa? Què tal? Com està? Moltes gràcies. Molt bé. Hola, hola. Home, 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 home. Com està? Molt bé. Oh, quina il·lusió, quina il·lusió. Sí, quina por. Quina por? Quina por. Quina por. Quina por. Aquí tots som igual de pringats. Sí, no? Sí, sí. El seu, tenir ruïnes ens uneix a tots. Sí. Tothom, no? Sí, sí, sí. Aquí tots tothom. Aquests, també? Sí, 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 sí. I després els escoltarem a ells a explicar-les. Sí, sí. Però primer... Jo no em relaciono amb algú de ruïnes, eh? Jo et veig sempre com ben posat, com sí, que... Però... Sí, sí, sí. Però ha, tens, eh? Si rasques... Sí, sí. Que ja veuràs, no? Ja veuràs, no? El meu problema són les nits. Ah! Oh! Oh. Endavant. És una ruïna nocturna. Perfecte. De matinada. Llavors, això és un... Ens hem d'imaginar una nit que comença a la Barceloneta, som tres amics... Sí. Oh. Que sortim, que estàvem fent un programa que es deia El Convidat en aquell sí, moment, per tant... La casa de Pujol, no? Sí, sí, no sí. No el Pujol sí. Dels tres, no? Jo encara sóc a temps d'espatllar la meva biografia explicant aquesta ruïna. Total, estat tu mateix. Tres persones de l'equip del Convidat, sortim. Anem a sopar, Barceloneta, Plaça Reial. Clar, no, mai passa res maco, Plaça Reial. Carme. Bueno, clar, sí. Sí, de car. Totes, va anar totes. Totes, totes. Quan ja no en quedava cap, diem, mira, saps què? Retirem. Sí. Retirada. Quina hora devia ser, la retirada? Això devien ser les 3. No, una hora prudent. Una hora prudent. Però no vam anar a dormir, eh? Ah. Aquest va ser el problema. 3 de la matinada, sortim de la Plaça Reial, carrer Ferran, Ferran amb Rambles, i veig que se m'acosta una noia molt simpàtica. Oh. Com... Ja sé qui és. Somriure. Se m'acosta... Em comença a tocar, se m'acosta a l'orella, em diu... Te la xupo? Uau! Bueno, és una oferta, és una oferta, és una oferta, és una oferta. És una pregunta. No hi comptava jo en aquell moment, saps? Està formulat, normalment és una interrogant. I vaig optar per un no. Sí, vaig dir, no, no. Vaig amb amics i... Sí, amb amics, també és... Bueno, 10 segons va ser això, eh? Sí. Molt bé. Em giro i veig que un altre dels que anava amb mi... Una altra noia, igual de simpàtica, sí. Li estava dient exactament el mateix i l'estava tocant exactament al mateix lloc on m'estava tocant a mi. És molt maca, la Rambla. Sí, i també va declinar l'oferta. Bueno. Una tradició que hi ha. I el tercer, el Pato, sempre el més elegant de tots, aquest resulta que ningú... El Pato, el més elegant de tots. El més elegant de tots. A priori, per el nom, no, però bueno, doncs, sí. Total. No se li van apropar amb ell. Total, passa un minut, hi ha una elipsi aquí, passa un minut, agafem un taxi, anem a dormir... Sí, bueno, allò que, saps allò que et toques... La butxaca del mòbil. I... Ah, oh. Calla, que no era tan amable al final. Poder no era tan simpàtica. Oh. Dic, m'ha cardat el mòbil. Hòstia. I el David diu, va, home, va, com vols que t'hagi robat el mòbil? Però si era supersimpàtic. Es toca a ell i diu, a mi també. I el Pato. El Pato res. Mira, jo tinc mòbil, jo tinc mòbil. Total. Ostres. Anem a la comissaria, això era Ferran amb Rambles, anem a la comissaria 9 de la Rambla a presentar la denúncia... Flipant, no? En aquest barri, robatoris. Hòstia, no ho havíem sentit mai. Mai, mai. Total, ens demanen una cosa. Sabeu què és el número e-mail del Ostres, mòbil? Bueno, total, no el tens, no? Com el DNI del mòbil. Bueno, vale, molt bé. Estem mitja hora allà, no sé què. Va, anem a dormir. I jo dic, tornem allà. Perquè jo m'he quedat amb la cara d'aquella noia tan simpàtica. I ja se t'ha quedat amb el mòbil, tu amb la cara. Exacte. Tornem cap a les Rambles... I dic, hòstia, i dic, és aquella? Em foto a córrer com un boig. M'ha robat el mòbil, aquella tia. Tu m'has robat el mòbil. Tots dos, corrent per la Rambla, 300 metres, corrent per la Rambla, jo perseguint-la, anar cridant, la gent anar-se girant. Hòstia, l'Albert Om, què li ha passat aquí? Aquella tia que m'ha robat el mòbil, fins que vaig aconseguir agafar-la. I rodolem tots dos per terra allà a la Rambla. Clar, i ella pensant, igual ara vol... Que li no, que sí, que al final és que sí. Pensava que sí. Total, acabem a terra i ja venen tres guàrdies urbanos just davant de la comissaria de la Guàrdia Urbana. Què ha passat aquí? Dic, és que m'ha robat... Pensava que no m'han preguntat, te la xupo? M'ha robat el mòbil. I diu, quan fa que li ha robat el mòbil? Dic, mitja hora. Diu, oh, ja no el té, segur. Aquest mòbil ja no existeix. Oblidi-se'n. Realment fan una feina excel·lent, eh? Sí, sí, sí. Sí. Guàrdia Urbana... Però, de tota manera... Fan assistència psicològica, en plan, com, vinga, som-hi, ànims, ànims. De tota manera, ho provarem. Ah, ho provarem, va, provem. A veure si el té. Total, vam entrar tots a comissaria una altra vegada, segona comissaria de la nit. Abans. Mossos d'Esquadra, ara Guàrdia Urbana. A ella la van baixar al pis de baix amb una noia, la van registrar, ens vam esperar a dalt. Evidentment, va tornar cap a dalt i va dir, ja li deia jo,
No el té el mòbil, no, aquesta noia. Bueno, diu, però sigui tan amable de presentar denúncia oficialment i anar fins a judici, perquè normalment els tontos no solen ser vostès, són els turistes, clar, no? I... Us van dir tontos. Però... Sí. Ah, sí. Ah, diu, llavors, sentis afortunat. Sentis afortunat, presenti denúncia i que puguem anar a judici, perquè ara ja tenim el nom i tot, i ella podrà anar a judici, i això és el que necessitem. No es preocupi. Molt bé. Demà ha de formalitzar la denúncia en una altra comissaria de Mossos d'Esquadra, bueno, tercera comissaria. Són més comissaries que discoteques, aquesta nit. Sí. Eh? Ja poden posar un segell. Bueno, així entro gratis demà. Hi porti el número e-mail aquest famós. Ah. Molt bé. I aquí arriba el moment més surrealista que jo he viscut en una comissaria, en fi. De totes les vegades que has estat... De totes les vegades que he estat a comissaries. Mossos d'Esquadra, li explico què va passar, etc etc. Llavors em diu, em podria descriure aquesta noia? Vinga. I dic, sí, dic, era una noia de complexió forta, jove, devia tenir uns 20 o 25 anys, pell negra, dic, i era prostituta. I diu, vostè com ho sap que era prostituta? Oh. I dic, home, dic, ja li he dit, em va dir, te la xupo? Bé, clar, jo no sé, a mi el... No m'ho han dit mai. Sí, la primera vegada que m'ho deien al carrer Ferran. Sí, sí. A tu t'ho han dit, al carrer Ferran? I no et van fotre el mòbil? Total, dic, home, em va dir te la xupo. I el mosso d'Esquadra em mira i em diu, però a veure, li va dir te la xupo o te la xupo per 20 euros? Bueno, clar, però escolta... Dic, a veure, a mi no se'm va parlar de preu, eh? Clar. No vam arribar a negociar. Diu, doncs llavors, vostè està deduint que era prostituta, però vostè no ho sap. Vostè no ho sap. Home, però... Vostè ha de tenir l'autoestima alta. Vostè és molt guapo, senyor. Molt guapo, vostè li poden... I diu, pot ser gratis, això. Comprendrà que jo no pugui posar aquí que és prostituta si... Dic, no, doncs no ho posi. Dic, però... I llavors em va aparèixer la denúncia, quan em dona la còpia de la denúncia, tot en minúscula, escrit normal, i només hi havia tres paraules en majúscula. Home. Quines? Te la xupo. I la cosa acaba, quan aquesta és la primera declaració que vaig prestar davant de la policia, la segona declaració va ser telefònica, que la vaig prestar davant de la meva mare. No amb el teu mòbil, tampoc. No. Ostres, amb ta mare davant. Li vaig explicar els fets. Un silenci. Un silenci. Anava escoltant. Mama. I l'únic que va saber dir és dir, a veure, nen, es pot saber què feies amb 47 anys a les 3 del dematí a les Rambles? Volguem dir, ja t'està bé, ja per burro. No vas recuperar el mòbil, evidentment. No vaig recuperar el mòbil. Guardes... Vaig anar a judici. Ah, sí? Ah. Vaig anar a judici i llavors tenia... És a dir, jo vaig saber, diguem, ella no es va presentar al judici, vaig guanyar. Incompetència contrari no es va presentar, bueno, ens hem portat els tres punts a casa i la meva idea era o sigui, estava obsessionat amb que es presentés, agafar-la abans d'entrar a la sala de vistes, abans que hi hagués el jutge i dir-li, escolta, m'agradaria molt explicar la teva història, això és de debò, eh? O sigui, no entrem aquí dins, retiro la denúncia, però deixa'm anar amb tu a Nigèria, que sabia que era nigeriana, i expliquem la teva vida. És a dir, què feies allà? Com vas arribar fins aquí? Qui et va portar fins aquí? Tu estaves veient ja feina allà, no? Estava veient un documental i no es va presentar. Oh! Aplaudim per la ruïna de l'Albert Dom!